portant a terme el programa Connecta Jove, que se basa en la metodologia d'aprenentatge cervell. Ho fem des de la regidoria de joventut perquè pensem que és un valor molt important que els nostres joves posen a disposició de la comunitat tot allò que saben. Estem fent una activitat que veig jo molt interessant, on està juntant-se pues, les persones majors i els jovens, i entre tots pues, cada un depèn de l'altre, i això és, són activitats molt interessants. Són superinteressants i a més a mi me pareix una experiència molt enriquidora perquè estar en la nostra gent major sempre és algo positiu. Intentar pues, reconnectar els llaços que estan un poc distants entre les generacions, i a més trobo que ens poden aportar moltes coses.